Opportunities to enjoy good health depend considerably on factors that are not directly related to the health system, such as housing and the area of residence, working conditions, social relationships, and transport facilities. Each of these factors differs markedly between people, depending on their gender, social class, ethnic origin, or the area in which they live. Neighbourhoods with lower socio-economic levels usually have poorer health indicators. Since the characteristics of a person's neighbourhood play a critical role in their health. In 2006, Barcelona Public Health Agency developed a programme on behalf of the government of Catalonia, Health in the Neighbourhood. This programme, whose aims were to improve health among residents of local neighbourhoods in Barcelona and to reduce inequalities between neighbourhoods, has been implemented in many disadvantaged areas of the city. Health in the Neighbourhood undertakes community interventions in these areas, enhancing the joint work of neighbourhood organisations, professionals, citizens and other relevant stakeholders in order to proactively make the neighbourhood a healthier place to live. La salud no solo es todo lo que es hospitalario, sino que hay un premio, ¿no? Salud es hacer deporte, salud es estar bien emocionalmente, salud es conseguir trabajo. Teniendo en cuenta los profesionales que trabajan en la zona, las entidades y los vecinos, a partir de ahí sacar un diagnóstico y trabajar en función de este diagnóstico, ¿no? Es decir, de las necesidades que se ven en la zona, sacar unas líneas de trabajo. El CAP participa activament en el programa. Ens ha permès sortir a la comunitat, implicar-nos més amb la gent possiblement més fràgil, no? S'han implicat tant metges com residents, les infermeres i sempre amb un alt grau de satisfacció. Health in the Neighbourhood follows a systematic methodology and is divided into 5 phases, each of which is based on cooperation from various sectors and on community participation. Initially, partnerships are established in the territory and a working group is created. Then the neighbourhood's resources and needs are assessed in order to determine lines of work. Interventions are planned and implemented on the basis of evidence of their effectivity and having consulted the literature. Interventions are followed up and evaluated in order to improve them and assess their effects on health. Finally, contributors work toward maintaining the sustainability of the programme. Em van explicar com és el projecte, què farem, què no farem, i em va agradar i participo tots els anys que l'organitzen. Em donen la possibilitat d'ensenyar, d'educar, entre cometes, els més petits, y son cosas que abans no feia y ahora sí. Para mí he aprendido muchas cosas, desde jugar a fútbol hasta organizar una actividad deportiva como vóley, como ping pong, todo esto. Conèixer a gent, sociabilitzar-me, no sé, conèixer més cultures també. El proyecto Salud a los Barris es eso, ¿no? Un proyecto de prevención del consumo de tóxicos, de drogas, y que ha sido beneficioso en el barrio, ¿no? Creo que hemos ido avanzando mucho en la integración de los chicos y que lo sientan suyo el proyecto. Els nanos comencen a ser proactius, no? Es fan formacions de monitor i ells després estan fent l'activitat als joves més de l'entorn o més petits.
A Salut als Barris avaluem tots els programes per anar-los millorant any a any i també perquè així és la manera que veiem si són efectius o no. Per exemple, en el programa d'embarassos adolescents, el que hem vist al llarg dels anys d'avaluació és que, per una banda, els joves coneixen millor els llocs on poden anar a buscar els mètodes anticonceptius segurs i també, per altra banda, hem vist que el seu ús cada vegada és més gran. També hem vist que amb el programa d'habilitats parentals ha millorat un 26% les competències dels pares i mares per la criança dels seus fills. Amb Salut als Barris el que intentem és millorar la salut de les persones i contribuir a enfortir la xarxa social entre els agents del barri. Improving collective health is part of the commitment of stakeholders, from individuals and social organisations to public administrations. We all have a lot to gain. Thank you.